Una Thermomix per fer-se la permanent, una calculadora de mitjans del segle XX, o el got per servir el cacaulat durant l'Exposició Universal de Barcelona de 1929. Aquests són alguns dels objectes que es poden veure aquests dies al Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu. L'exposició Oficis a Cardedeu recull objectes que van des del món de l'agricultura i la ramaderia fins a la indústria tèxtil, que actualment ja és inexistent. Amb aquesta exposició es vol fer també un exercici de memòria oral. A partir de l'exposició que la gent podrà venir a visitar, pensem que molta gent ens passarà informació oral. Per tant, podrem complementar el que és la documentació d'aquestes peces i d'aquests oficis. Aquesta col·lecció s'ha fet a partir de les més de 8.000 peces de les que disposa el museu en el seu magatzem, moltes d'elles provinents d'aportacions fetes per cardedeuencs i cardedeuenques al llarg dels anys. A més, l'exposició ha comptat també amb la sessió temporal d'objectes de famílies de Cardedeu. La mostra podrà visitar-se fins a mitjans del mes de setembre.